Un nou atac en format de tractat comercial internacional amenaça la poca sobirania que com a poble ens queda davant el poder de les corporacions multinacionals. Es tracta del TTIP, acrònim en anglès de l'Associació Transatlàntica pel Comerç i la Inversió, un tractat de lliure comerç que s'està negociant a porta tancada entre la Unió Europea i els Estats Units d'Amèrica i que els partits liberals s'han afanyat a defensar com una necessitat per millorar el creixement econòmic i la competitivitat. El 13 de febrer de 2013, Obama, Van Rompuy i Barroso anuncien l'inici de les negociacions per assolir l'acord transatlàntic. Segons el documental que s'ha pogut anar filtrant, el TTIP tindria 3 grans objectius. 1. Eliminar les possibles barreres no aranzelàries, les aranzelàries pràcticament ja no existeixen, com ara l'eliminació de normes i regulacions estatals, democràtiques, socials, sanitàries, mediambientals, financeres, etc., que limiten els beneficis potencials de les empreses multinacionals. 2. Obrir el sector dels serveis públics i la contractació pública a les empreses multinacionals. 3. Establir una estructura judicial aliena al poder dels estats per protegir les inversions i les perspectives de benefici de les empreses multinacionals davant possibles canvis legislatius i normatius dels estats. L'aprovació d'aquest tractat, doncs, a la pràctica implicaria el següent: una rebaixa dels drets laborals al no haver de reconèixer els convenis col·lectius, la introducció d'aliments transgènics, productes químics i a la pràctica del fracking, fins ara parcialment aturats o prohibits per normatives sanitàries i mediambientals, l'acceleració de la privatització de pocs serveis públics que ens queden, com la sanitat i l'educació, la penetració de grans corporacions multinacionals en la gestió de serveis que fins ara encara podien gestionar els governs locals, la creació de noves bombolles financeres amb la desregulació de les minses mesures aplicades al sector bancari, augmentar el control social de les corporacions multinacionals, el debilitar les lleis de privacitat de dades de la població i blindar la privacitat de les patents empresarials en matèria d'investigacions sanitàries i ús de la biodiversitat. Per això, és important mostrar-hi el nostre rebuig i lluitar als carrers, als llocs de treball i a les institucions per impedir la seva aprovació i aplicació. Aquest tractat respon a la lògica dels tractats econòmics, militars i de cooperació internacional que s'han anat aprovant anteriorment i que en major mesura havien repercutit contra els pobles sobreexplotats al mal anomenat Tercer Món. Respon a la lògica de facilitar els guanys de les grans corporacions multinacionals a costa de la despossessió de la classe treballadora, a través de l'explotació del treball productiu i reproductiu, l'espoli de recursos, la privatització i conquesta dels mercats i l'especulació financera. La lluita contra el TTIP, imprescindible per assolir una veritable independència, s'ha d'encabir en la lluita contra la Unió Europea, en la lluita contra l'OTAN, en la lluita contra la dinàmica de la falsa cooperació internacional. És a dir, en la lluita contra el capitalisme, contra el patriarcat, en la lluita contra un sistema creat per maximitzar guanys empresarials, culpable de l'explotació de classe i de gènere, culpable de la pèrdua de sobirania dels pobles i comunitats, culpable de la depredació del territori i d'instaurar un model insostenible a nivell social i mediambiental que ens porta directe a l'abisme, com diuen les seves pròpies institucions. I això, ni el sobiranisme liberal ni la socialdemocràcia són capaces de fer-ho. Ho hem vist quan la dreta catalana representada per CiU donava suport explícit al costat del PP, PSOE, UPyD i PNB al TTIP al Congrés espanyol, amb la voluntat d'entregar la nostra sobirania a les multinacionals. Ho hem vist quan els grups polítics encara etiquetats d'esquerres, com ERC, ICB, Compromís, defensaven la competitivitat de la Unió Europea, quan votaven a favor del bombardeig de l'OTAN. Ho hem vist quan els seus sindicats defensaven les empreses multinacionals acusades de danys mediambientals. Ho veiem cada dia que fracassen en el tímid intent d'humanitzar un capitalisme nascut per explotar i depredar. Hem de ser nosaltres, la classe treballadora, les revolucionàries, les que aixequem les banderes contra el TTIP juntament amb les banderes contra la Unió Europea i el capitalisme, juntament amb les banderes per la construcció del socialisme feminista als països catalans. Perquè la lluita contra el TTIP va molt més enllà dels debats parlamentaris, és la lluita del dia a dia en defensa dels serveis públics, la lluita contra les agressions alimentàries i energètiques, la lluita contra les agressions al territori. En definitiva, és la lluita pel repartiment del treball i la riquesa i per l'emancipació nacional, social i de gènere. I aquestes lluites es batallen en tots els fronts de la guerra social que ens ha tocat viure als països catalans. No al TTIP, no a la Unió Europea, no a l'OTAN, no al capitalisme. Per la construcció del socialisme feminista als països catalans.